Hola a tothom, què tal? Com esteu? Tarda de dissabte i arriben la xifra i la frase. Entrem al Territori Z. I primer de tot us presentem la xifra d'aquesta setmana, que és aquesta. 60. 60 què, Martí? 60 milions de persones, que són les que, segons el Banc Mundial, cauran en l'extrema pobresa a causa de la pandèmia del coronavirus i de la crisi econòmica que ve o que ja ha arribat. I què vol dir extrema pobresa? Doncs segons el Banc Mundial, que és un banc global que deixa diners a països que s'estan desenvolupant econòmicament, l'extrema pobresa és aquelles persones que viuen amb 1,75 € al dia per cobrir totes les necessitats: educació, sanitat, habitatge, alimentació. Això vol dir poc més de 50 € al mes i un total de 630 € tot l'any. Evidentment, però, no hem d'oblidar que hi ha moltes persones que no entren a dins d'aquest grup, però que també viuen en la pobresa i tenen grans dificultats per sobreviure. I què més sabem? Doncs que des del 1998 l'extrema pobresa s'estava reduint a poc arreu del món i que ara, per primer cop en 22 anys, tornarà a créixer. I potser us esteu preguntant, quanta gent hi ha a dia d'avui en extrema pobresa? 100 milions de persones, 700 milions, 200 milions, 1.000 milions? Doncs segons les últimes dades del 2015, al món hi ha 736 milions de persones en extrema pobresa que viuen amb menys de 630 € durant tot l'any. Això vol dir que una de cada 10 persones d'arreu del món viu en aquestes condicions, sense oblidar, insistim, la resta de població pobra que no entra a dins d'aquests càlculs. Dues coses més abans d'acabar. D'aquests 736 milions de persones, el 80%, 8 de cada 10, viuen a l'Àfrica subsahariana o a l'Àsia meridional. Això demostra un cop més les enormes desigualtats del món on vivim. Hi ha una altra estadística que ha analitzat la pobresa des d'una altra perspectiva i d'una manera més completa en 100 països en vies de desenvolupament que treu una conclusió, i és que el 50% de les persones pobres en aquests països són menors, 5 de cada 10, una de cada 2 persones pobres és menor de 18 anys. I tot plegat, totes aquestes dades, en un context que el coronavirus segueix expandint-se arreu del món. Ahir vam superar els 5 milions de contagiats i els 333.000 morts. A més, estem a punt d'arribar als 2 milions de persones recuperades. Aparquem la xifra de la setmana, entrem a la frase, que és aquesta. Els centres educatius d'aquells territoris que ja estiguin en fase 2 obriran l'1 de juny. Això què vol dir? Que aquells territoris que puguin estar en fase 2 dilluns vinent obriran l'1 de juny i aquells centres que entrin en fase 2 al seu territori el mateix 1 de juny també podran obrir l'1 de juny. I a partir d'aquí, els altres centres dels altres territoris podran anar obrint en funció que el seu territori entra en aquesta fase de desescalada. Ell és, Núria, el conseller d'Educació del Govern de la Generalitat, Josep Bargalló, Que va anunciar aquesta setmana, com acabeu d'escoltar, que les escoles i instituts podran obrir a partir de l'1 de juny en aquells territoris que estiguin a la fase 2 del desconfinament. Això sí, obriran en unes condicions concretes que ara us explicarem. Les escoles s'obriran, però no s'hi faran classes. El curs continuarà tal i com està ara, és a dir, de forma telemàtica, i per tant, les classes es continuaran fent online. I així doncs, molts us deveu preguntar, per què obriran a les escoles i instituts? Doncs ho faran només per a aquells alumnes que estiguin a final d'etapa, és a dir, els estudiants de 6è de primària, 4 d'ESO, 2 de batxillerat i que, per tant, s'estan preparant per la selectivitat, i també els alumnes del 2è cicle de formació professional, per tal que tots aquests alumnes que us hem explicat puguin rebre el suport que necessitin. Això sí, ho faran en grups reduïts de com a màxim 13 alumnes en el cas dels estudiants de primària i 15 els estudiants de secundària. I la resta d'estudiants i d'alumnes podran anar a l'escola? Doncs en aquest cas dependrà de les edats. Els alumnes d'infantil, és a dir, aquells nens i nenes d'entre 3 i 6 anys, podran anar a l'escola en el cas que les seves famílies hagin de treballar de forma presencial. Podran anar a l'escola, però no s'hi farà classe, sinó que serà un espai d'acollida, només hi podran anar al matí i, evidentment, també hi haurà uns grups reduïts. En el cas de P3 serà de com a màxim 8 alumnes i de 10 en el cas de P4 i P5.
Pel que fa als estudiants de primària, podran anar a l'escola només per fer tutories individuals o amb grups reduïts, i pel que fa a secundària tot continuarà com fins ara i per tant es continuarà fent tot des de casa. Aquesta és la realitat de com obriran les escoles ara al juny, i el curs s'acabarà el dia 19, tal com estava previst, i a partir d'aquell moment els centres educatius s'hauran de preparar pel setembre. En aquell moment l'objectiu és que tots els alumnes puguin tornar a les classes, això sí però, amb grups reduïts i amb estrictes mesures d'higiene. I fins aquí el Territori Z d'avui. Nosaltres tornem, com sempre, demà a les 7 de la tarda. Demà és diumenge i, per tant, tindreu una nova entrega del test d'actualitat en directe. Per tant, us esperem demà a les 7 de la tarda al nostre Instagram per fer el Kahoot. Adeu!